demolició de la central d'Andorra. Aquest matí s'ha produït la demolició de les tres grans torres refrigeradores de la central tèrmica d'Andorra. Uns 270 quilos d'explosius han fet falta per demolir una de les principals estructures d'aquesta planta, tancada des de 2008 per l'elevada contaminació que produïa. Lemes agrícoles. La Unió de Llauradors i diferents ajuntaments demanen al Ministeri de Transició Ecològica una solució immediata als canvis en la nova llei estatal, el 8 d'abril, de regulació de les cremes de residus forestals. Un canvi que afecta al sector primari, ja que només es disposa del que queda de mes per a desfer-se de les restes de poda de les explotacions agràries. Visita les obres de la Nacional 232. Aprofitant la celebració de l'executiva comarcal del PSPB, els Ports Maestrat, els seus representants han visitat les obres de la Nacional 232. La secretària general del PSPB, els Ports Maestrat, Ana Besalú, ha reivindicat el compromís del govern espanyol en aquest projecte de millora de les comunicacions. La ràdio a l'escola. Els Ports Ràdio ens hem apropat fins a l'IES Vilafranca per ensenyar als alumnes com funciona o com fer un podcast de ràdio, reivindicant la igualtat i els drets de les persones a tot el món. Una iniciativa de l'ONG Assemblea de Cooperació per la Pau amb el programa de l'Escola Rural Ens Mobilitzem al Món. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És divendres 13 de maig. Comencem. Aquest divendres al matí, 13 de maig de 2022, s'ha produït la demolició de les tres grans torres refrigeradores de la central tèrmica d'Andorra. Per fer aquest enderroc històric per a la zona s'han utilitzat 270 quilos d'explosius per a demolir una de les principals estructures de la planta que servia per a refrigerar la central, tancada des de 2020 per l'elevada contaminació que produïa, incompatible amb l'agenda 2030 de lluita contra el canvi climàtic. Però ha sigut avui, en aquesta històrica imatge, quan les tres torres de 107 metres d'alçada i 83 de diàmetre han deixat formar part de l'skyline de la zona. Com podem veure, en un moment han quedat completament enfonsades, deixant tan sols el pols i les restes de formigó. Va ser en 1981, quan la xemeneia i les tres torres de la central tèrmica d'Andorra van començar a emetre els seus característics gasos produïts per la crema de carbó. Aquesta crema va ser la responsable d'un desastre medioambiental gegant a la comarca dels Ports, on es rebien els gasos que provocaven pluja àcida i la mort de milers d'arbres i altres vegetals als nostres boscos. Llavors, 11 municipis de la comarca castellonenca dels Ports van presentar en el jutjat de Vinaròs una querella criminal per presumpte delicte ecològic contra els responsables de la central tèrmica d'Andorra, propietat de l'empresa nacional elèctrica Endesa. La contaminació ambiental dels Ports ja es va detectar l'any 1982 i des de llavors comença la mort de milers de pins de la comarca. El 8 de maig de 1987, el municipi de Morella, en nom de 17 municipis de la comarca, presentava una demanda civil contra Endesa, sol·licitant una indemnització de 400 milions de pessetes pels danys causats en els boscos, que són en la seva majoria de propietat municipal. A més, exigien la posada en marxa de mesures correctores en la central tèrmica d'Andorra, que finalment van arribar després d'anys de lluita, possibilitant que la crema d'aquest combustible no contaminarà tant l'aire d'aquesta terra amb filtres a la famosa xemeneia de 343 metres d'alçada, la més alta d'Europa i crema en carbó de millor qualitat. Ara, falta saber què passarà amb aquesta xemeneia, si quedarà com un record del passat o seguirà l'exemple de les seves companyes i quedarà tan sols en el record. Davant els canvis en la regulació de les cremes de residus forestals per part del Ministeri per la Transició Ecològica i Repte Demogràfic, la Unió de Llauradors exigeix que es doni una solució immediata a aquesta confusió i reitera que instarà a la desobediència si finalment es prohibeixen, perquè només es disposa del que queda de mes per a desfer-se de les restes de poda en les explotacions agràries.
De la mateixa manera, l'Organització Professional Agrària reclama a la consellera d'Agricultura, Mireia Mollà, que destitueixi els responsables per no al·legar contra la nova llei d'àmbit estatal de 8 d'abril de residus i sòls contaminants per una economia circular i que deixa en l'aire la possibilitat de cremar amb dos articles ben diferents. En un la prohibeix i en altre l'eximeix. Com tots els anys, des de l'1 de juny al 16 d'octubre ja no es podrà cremar atenent a la normativa autonòmica en prevenció d'incendis i per això queden pocs dies per a desfer-se de les restes de poda, just en un moment on molts cultius precisen d'aquesta pràctica. Els ajuntaments també s'han sumat a les exigències per canviar la regulació de les cremes agrícoles. El consistori Morellà també demanarà al Ministeri de Transició Ecològica i Repte Demogràfic un canvi en la regulació de les cremes de residus forestals que tingui en compte la realitat del món rural i els petits productors. La nova llei aprovada pel Ministeri de Transició Ecològica deixa paralitzades les cremes de residus forestals sense oferir cap solució alternativa. L'Ajuntament de Morella presentarà una moció per a reclamar desbloquejar aquesta situació. Amb la reglamentació que s'indica a la llei 7/2022 de residus i sòls contaminants per a l'economia circular del 8 d'abril, tots els permisos per a realitzar cremes agrícoles estan paralitzats i no es poden expedir de nous, el que deixa els productors en una situació d'indefensió davant la falta d'alternatives. Fa uns dies la nova legislació sobre residus i està afectant a un tema important com són les cremes agrícoles, ja que en aquests moments estan paralitzats tots els permisos i no és possible otorgar cap permís per a fer cremes agrícoles. Al igual que molts ajuntaments estan realitzant en aquests moments, també sindicats agraris i demés, ja hem transmès la nostra disconformitat d'esta nova legislació i el que demanem que hi hagi quan antes una solució. A més de reclamar una legislació justa, l'Ajuntament de Morella treballa per oferir un servei alternatiu als productors del territori. Així, s'estan buscant ajudes per adquirir maquinària per a tractar els residus. Quan se fan noves lleis, no se té en compte la realitat del món rural, la realitat de xicotets agricultors que res tenen a veure moltes vegades en grans productors o en altres activitats, no? Que evidentment té un problema de residus, de contaminació i d'altres qüestions que evidentment tots estem d'acord i cal tindre en compte, no? Però, com dic, això res té a veure en la realitat de molts de municipis i que al final hi ha que donar una solució a la gent, no? Al respecte, des de l'Ajuntament sí que hem sol·licitat unes ajudes per a poder també tindre un servei de maquinària per a la gestió de totes les restes agrícoles, de poda i demés, per a fer un tractament més correcte, i crec que hem d'apostar per això. L'Ajuntament de Morella ha aprovat en Junta de Govern presentar una moció perquè la situació legislativa pugui tornar a l'estat anterior i buscar solucions consensuades amb el sector que tinguin en compte la realitat dels petits productors i el món rural. Quan se fan aquestes legislacions, crec que hi ha que tindre en compte la realitat i això és el que hem traslladat. Ho hem aprovat en Junta de Govern, una moció al respecte per a que s'adapti aquesta legislació i quan antes se doni una solució per a que en aquells casos que està més que justificat les cremes se puguen fer de la manera correcta i se puguen donar aixòs permisos. De fet, des de l'Ajuntament ja fa dies que per part de l'administrativa que tramita aquests permisos ja s'ha donat la informació a aquelles persones que tenien sol·licituds demanades. S'ha estat en contacte també amb els agents mediambientals que des del primer moment ja ens van traslladar que fins que no hi hagi un canvi important, les cremes agrícoles estan paralitzades i no es pot otorgar cap permís. Esperem que això es pugui solucionar quan antes i, com dic, Morella, una vegada més hem reclamat que hi hagi una solució i estem disconformes en aquesta legislació que s'ha fet sense tindre en compte la realitat. L'Ajuntament de Morella reclama que les noves regulacions relatives als entorns naturals de les zones rurals es creïn de manera consensuada amb els habitants del territori.
Davant aquestes demandes, avui mateix s'ha conegut que la Conselleria d'Agricultura, a través de la Direcció General de Prevenció d'Incendis, permetrà les cremes agrícoles com fins al moment, deixant sense efecte en matèria de gestió de les restes agrícoles la nova llei d'àmbit estatal. Així, aquelles entitats locals que compten amb un pla local de cremes aprovat podran continuar amb aquesta activitat de la mateixa manera que ho estaven fent abans de l'entrada en vigor de la llei. El PSPB, els Ports Maestrat, ha aprofitat la celebració de la seva executiva comarcal per a visitar les obres del nou traçat de la Nacional 232. La secretària general del PSPB, els Ports Maestrat, Ana Besalduc, ha reivindicat el compromís del govern de Pedro Sánchez amb la realització d'aquest projecte i del tram Morella Sud-La Torreta. Amb les obres del nou traçat de la carretera nacional 232 al seu pas pel port de Querol, cada cop més a prop de finalitzar, i amb el projecte Morella Sud-La Torreta en l'horitzó, l'executiva comarcal del PSPB Ports Maestrat ha visitat els treballs per a reivindicar el suport que el govern de Pedro Sánchez ha donat a aquesta reivindicació històrica i posar en valor la importància de la infraestructura. La secretària general del PSPB Ports Maestrat, Ana Besalduc, ha posat en valor la nova Nacional 232 com a ferramenta fonamental per a lluitar contra el despoblament. Avui celebrem l'executiva a Morella i no podíem deixar de parar així a veure les obres que el Ministeri està cometent així al port de Querol. Els socialistes de la comarca Ports Maestrat l'entenem, aquesta obra, aquesta infraestructura, com una cosa bàsica i indispensable per molts motius. No? Un d'ells per a lluitar contra el despoblament tenim que tindre unes bones vies de comunicació i aquesta obra és un exemple, però també és veritat que tota la part de la costa, donat que estem davant de la 232, que és la nacional, que unís Vitoria en Vinaròs, pues farà que molt de turisme, no, del nord d'Espanya, d'Aragó, pues puga triar les nostres platges, Vinaròs, Benicarló, Peníscola, Alcalà, per l'accessibilitat, no, per tindre carreteres en condicions per arribar. Besalduc ha recalcat el compromís del PSOE a l'hora de tirar endavant el projecte davant la inacció del govern del PP en els anys anteriors. Lamentem que des del 2011 fins al 2018, govern de Mariano Rajoy i del PP, en Espanya aquesta obra hagi estat en els calaixos tancada, aquest projecte. No s'ha avançat absolutament res des del 2011, entre el 2011 i el 2018, i és un clar compromís del PSOE en la Comunitat Valenciana i sobretot en les comarques del nord de la província de Castelló. Com hem pogut veure, queden apenes un tram, no, del viaducte per a unir-se, que probablement en 2 setmanes estiga aquest tram de viaducte acabat, i el fals túnel que tenim ací detrás. Però bueno, serà una realitat molt, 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 molt pronta. Projectes com el de la Nacional 232 requereixen voluntat política per tal d'executar els acords plasmats en els pressupostos. Per a poder acometre les infraestructures que necessitem, no només tenen que estar pintades en els pressupostos generals de l'Estat, perquè el paper és molt sofrit, sinó que ha d'haver una voluntat política de tirar endavant aquests projectes. I el govern de Pedro Sánchez, el govern del PSOE, ha tingut aquesta ferma voluntat de tirar endavant aquesta obra. És més, conforme ha explicat també Ramsès, la part de Morella, la part de dalt, a la Masia Torreta, se diu Ramsès, pues també és un projecte que s'ha aconseguit desbloquejar, que en pocs dies poden començar les expropiacions per a acabar dins del 2022 licitant el projecte, no, l'execució d'aquest projecte. Aquestes són les darreres setmanes de treball al port de Querol. Coincidint amb la celebració de l'executiva comarcal, els membres del PSPB Ports Maestrat han reivindicat la importància d'aquest projecte per al futur de les comarques de Castelló. El motiu de l'executiva comarcal del PSPB dels Ports Maestrat, tenim reunió en la seu de Morella, però abans hem volgut fer este xicotet acte així en el pont de la Bota, en la Nacional 232, per a mostrar el ferm compromís del govern d'Espanya, del govern de
Pedro Sánchez en esta infraestructura que, com sempre diem, és la més important per al futur socioeconòmic de Morella, de la comarca dels Ports i també del Baix Maestrat, no? De tot el nord del País Valencià, per lo que suposa. Estes són obres que, més enllà de la gran enginyeria, de la gran infraestructura que veiem ací, que és més que destacable, és sobretot allò que mos aporten. No són noves oportunitats, és tindre una connexió digna entre l'interior i la costa de tot el nord del País Valencià, i estem contents, no? Estem contents de que ja estem en la recta final d'aquestes obres i, com sabeu, a més hem tingut una magnífica notícia ara fa poques setmanes en el desbloqueig també ja d'una manera absoluta del tram la Torreta Morella Sur. Amb la fi de les obres al port de Querol cada cop més a prop, s'espera poder licitar el nou tram abans que acabi l'any. La Universitat Jaume I de Castelló albergarà el primer encontre nacional de càtedres i centres d'estudis sobre despoblament, una trobada que comptarà amb la presència de 17 universitats i més de 20 experts en la matèria. L'Agència BAND de la Generalitat Valenciana ha organitzat per als dies 31 de maig i 1 de juny el primer encontre nacional de càtedres i centres d'estudi al voltant de la despoblació. L'objectiu d'aquesta trobada és posar en comú totes les investigacions realitzades al voltant del despoblament per identificar les seues causes i buscar possibles solucions. En les diferents reunions s'analitzaran models demogràfics i els seus efectes en la prestació de serveis en zones despoblades. Un altre dels punts clau serà el dinamisme econòmic i la creació d'ocupació en zones rurals, per al que es comptarà amb la presència dels investigadors de la càtedra Avant que integren les universitats públiques valencianes, a més de representant de 17 universitats nacionals i internacionals, entre els quals s'inclouen la de Valladolid, Ciutat Real, Extremadura, Alcalà o la Rovira i Virgili de Tarragona. Pel que fa a la presència d'acadèmics internacionals, es celebrarà el segon Workshop on the Population, centrat en l'economia dels territoris en situació de pèrdua de població, i comptarà amb experts com Raquel Franklin, de la Newcastle University, Hans Westlund, de la Universitat Sueca de Jönköping, o Paulo Anciaes, de la University College of London. Les conferències són d'assistència lliure i gratuïta i es poden seguir també per streaming als canals oficials de l'AUGI. Amb el programa de l'Escola Rural ens mobilitzem al món de la ONG Assemblea de Cooperació per la Pau. Els alumnes de l'IES Vilafranca han après què és la ràdio, com funciona i com fer un podcast reivindicant la igualtat i els drets de les persones a tot el món. Ho han fet de la mà d'Esport Ràdio, des d'on els hem apropat com funciona aquest mitjà de comunicació. Allí va estar un servidor cooperant amb uns alumnes molt implicats. Els alumnes de quart de l'ESO de l'IES de Vilafranca han après aquest dijous què és la ràdio, com funciona i com gravar un podcast per a emetre-la en un mitjà de comunicació. Ho han fet de la mà d'esta casa en una sessió de dues hores on el company Bernabé Sangüesa els ha explicat amb jocs interactius i una mica de teoria la història d'aquest fonamental mitjà de comunicació des de que l'italià Marconi inventara la ràdio en 1897. Però la iniciativa prové de la ONG Assemblea de Cooperació per la Pau, qui ha volgut relacionar la ràdio i els temes d'igualtat per a les persones que han tractat amb els alumnes durant diverses sessions per a gravar un podcast. La idea es surgió que conozca el alumnado cómo la radio puede ser una herramienta también de movilización social, de concienciación y de sensibilización. Y hemos aprovechado que esta primera parte sea, digamos, una explicación de lo que es la radio, para qué sirve, y la segunda parte es la realización de un podcast, en que es una manera, digamos, de recogida, digamos, del cierre de esas actividades con el alumnado y que sea el propio alumnado que transmita sus reflexiones, sus conclusiones en relación a la realidad de los refugiados, en relación a la violencia de género, ¿no? que hemos estado desarrollando aquí en les aules. Per aquest motiu també s'ha buscat un mitjà de la zona com el Sport Ràdio, que també compta ja en més de 30 anys d'història. Apuesta, digamos, por visibilizar también y aunar, hacer redes, digamos, con las distintas cooperativas o también espacios radiales que sean aquí de la propia comarca, ¿no? Donde desarrollamos el proyecto, ¿no? Els col·legis han mostrat un gran interès des del primer moment en estos tallers que ja ha finançat la Generalitat Valenciana. Son varios programas que nos financia la Generalitat Valenciana. Esta pertenece, por ejemplo, al año 2019, que está cerrando con este taller, y
pero también hay otras actividades que se vienen, que pertenecen a otros proyectos que han sido financiados ya por la Generalitat, ¿no? Para el año que viene y también para dentro de 2 años. Estamos muy contentas porque tanto los institutos como los CRAS también han dado, digamos, una buena acogida a las actividades, a los proyectos de ACPP, incluso comparten la apuesta de ACPP para promocionar, digamos, y sensibilizar sobre la ciudadanía global. Es una apuesta también por entender la cooperación de otra manera, ¿no? No solamente la cooperación internacional entendida desde que nuestros actos locales también repercuten sí o sí en otros lugares del mundo, ¿no? Un claro ejemplo es el medio ambiente, y un claro ejemplo también es la realidad de refugiados, y también un claro ejemplo es también la violencia de género, que es una lucha, digamos, transfronteriza, ¿no? De l'Escola Rural Ens Mobilitzem al Món pretén que els alumnes dels col·legis dels ports coneguen la realitat de les persones més desafavorides de la societat i lluiten des de ben joves per la justícia social i la igualtat entre totes les persones. De l'Escola Rural Ens Mobilitzem al Món es una apuesta de ACPP por una educación descentralizada y compartir, digamos, temáticas de ciudadanía global, como por ejemplo migraciones, la realidad de los refugiados, medio ambiente y género. Son temáticas llenas de actividades que se están desarrollando tanto en los diferentes CRAS y aquí en el Instituto de Sport y Alt del Maestrat. En les properes setmanes, els tallers continuaran realitzant-se en altres centres de la comarca, passant per el Col·legi Públic Blas de Lago de Vilafranca i el CRA Els Ports i Celumbres a Forcall i Cintorres. Continua el cicle de rogatives per tots els pobles de la comarca durant aquest cap de setmana. A més, la poesia també serà protagonista a Vilafranca amb la 5ª edició del Festival de Poesia Pera. La nostra companya Àngela Beltrán ens comenta més detalls d'aquesta agenda cultural. Hola, Àngela. Hola, Alba. L'agenda d'aquest cap de setmana ens porta més rogatives, però també cinema, poesia i caminades. Comencem el repàs per Vilafranca, que aquest mateix divendres a les 7 encetarà la 4ª edició del Festival de Poesia Pera a les Sales Gòtiques de l'Ajuntament, amb la lectura de poemes i una performance i l'exposició de poesia tèxtil. La programació continuarà dissabte a les 6 amb un contacontes a la fresca i la presentació del llibre Amb ganes de volar, acompanyat del grup Mel de Romer. I a les 10, trobada Picardies Poètiques, presentat per Madame Pepitill, enfront del Portalet de Sant Roc. A més, dissabte a les 5 de la vesprada tindrà lloc la rogativa al Peiró de Sant Isidre i diumenge a les 10 del matí les caminades interpretatives des de l'alberg La Parreta. D'altra banda, Olocau ens proposa gaudir de la 5ª marxa BTT Olocau del Rei, que començarà diumenge a les 9 del matí. A la resta de pobles continuen les rogatives. A Villores, dissabte a les 5, rogativa de Sant Joan. La Mata celebra la rogativa en honor a Sant Marc d'Olocau i Castellfort, a partir de les 6 de la vesprada, la rogativa a Sant Pere Màrtir. El cicle votiu continuarà dissabte a Forcall amb la rogativa de Sant Cristòfol i diumenge a Morella amb la rogativa de la Santa Creu de la Pobleta a les 12:30 del matí i la rogativa de Sant Isidre a Herbeset a les 5 de la vesprada. A més d'aquestes dos rogatives, Morella el dissabte tindrà lloc la capea de la penya El Bou, amb esmorzar, dinar i baquetes per als socis i discomòbil i baquetes a la nit per a tothom. Qualsevol persona que vulgui participar i no siga soci pot posar-se en contacte amb la junta de la penya El Bou. I per últim, diumenge a les 7 de la vesprada hi haurà cinema al Teatre Municipal amb la pel·lícula Mediterrània. I això és tot. Que passen un bon cap de setmana. Com cada divendres, un nou número del setmanari comarcal Notícies ix al carrer, destacant en portada la rogativa de Morella fins a Vallivana o el descobriment de petjades de sauròpode al jaciment del Mas de Romeu. A més del recull de tota la informació de la setmana de tots els pobles, ens porta l'entrevista amb Josep Miquel Montfort, forcallà, enginyer elèctric i músic que va formar part de la rondalla de Morella o la Mestre Candel. La fulla del camp, la meteorologia i els esports completen la informació. Futbol regional, futbol base i bàsquet en les competicions del cap de setmana. Repassem ara l'agenda esportiva amb el nostre company Víctor Tena. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana amb futbol, futbol base i bàsquet com a esports principals de competició i en partits importants per als equips de la nostra comarca en moltes de les categories.
Un d'ells és el partit de primera regional entre el Torreblanca i el Morella, que es disputa el diumenge a les 18:30 hores al camp municipal de Torreblanca. A la segona regional, Club Esportiu Cintorrà, Benicarró Base Futbol, el diumenge a les 10:30 hores al camp del Pla de Mitjull de Cintorres. I Unió Esportiva Vilanova, Club de Futbol Vilafranca, partit que també és el diumenge a les 5:30, en aquest cas al camp de la Llacuneta de Vilanova. En categoria juvenil, futbol base, el Sports Futbol Club Orpesa Club de Futbol B, el dissabte a les 18 hores al camp de la Fàbrica de Giner de Morella. En categoria infantil, darrera jornada de la temporada per als dos infantils dels Sports. El Sports Infantil A, Tonin A, el diumenge a les 10:30 hores al camp del Pla de Mitjull de Cintorres, i el Sports Futbol Club B, Club Esportiu Benicàssim, diumenge a les 12 també al camp de Cintorres. En categoria Alevi, Esports Alevi A, Club de Futbol Huracán Vila-real, el diumenge a les 11 del matí al camp de Forcall. I Esports Alevi B, Rafalafena C, el dissabte a les 11 del matí al camp de la Fàbrica de Giner de Morella. En categoria Benjamí, Esportiu Vila-real, Esports Futbol Club, partit que és el dissabte a les 12 als camps del CEM de Vila-real. I en categoria per Benjamí, Esports Futbol Club, Salesianos Burriana, el diumenge a les 11 del matí al camp de la Fàbrica de Giner de Morella. En bàsquet, quarts de final a la primera zonal en categoria infantil. El dissabte l'anada, fora de casa, el diumenge la tornada a Morella. Dissabte, Club Bàsquet Godella, Club Bàsquet Femení Morella Infantil. Serà el dissabte a les 16 hores al pavelló de Godella. I la tornada d'estos quarts de final, diumenge, Club Bàsquet Femení Morella, Club Bàsquet Godella, el diumenge a les 12 del matí al centre esportiu Jaume I de Morella. I en categoria Benjamí, Tau Castelló B, Club Bàsquet Femení Morella, el dissabte a les 9 del matí al pavelló Ciutat de Castelló, en la darrera jornada de Lliga en categoria Benjamí. Algunes de les competicions ja tocant a la fi, quasi totes, algunes ja acabades, com la d'escadets del Sports Futbol Club, per exemple, o les lligues de frontenis, i com hem vist, algunes categories acaben este cap de setmana. La meteorologia deixa este divendres una jornada amb sol i presència de núvols, vents fluixos o moderats de sud-est i temperatures màximes que tornaran a pujar després de baixar un parell de graus en la jornada de dijous. Les mínimes es mantenen prou altes a moltes zones de la comarca. I així acabem el temps d'informació d'avui, però ja saben que al nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia dels esports són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguin un bon cap de setmana. Avui destaquen els valors de Sorita, que han arribat fins als 25,4 graus, com la temperatura més elevada dels ports. La mínima s'ha marcat a Forcall amb 5,7 graus. Per al cap de setmana, la situació meteorològica es mantindrà molt similar a la de divendres, amb dissabte i diumenge assolellats. Lleugera pujada de les temperatures i vents suaus de component sud i xaloc. Segons apunten les prediccions, els primers dies de la setmana vinent s'espera que les temperatures màximes puguen pujar i es situen entre els 25 i els 30 graus a molts dels pobles de la comarca dels Ports.